hemos triunfado. Alcohol nada más, ¿sabes? Sin drogas, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué et passa, Forocoche? Què et passa, Forocoche? Celebració aquí a l'estudi 1 de RAC1 mentre fem la segona hora perquè, aprofitant que avui parlàvem de cotxes, entre els que ens heu vingut a veure hem sortejat un cotxe. No us hi acostumeu, Tampoc ho fem cada dia. No. Podríem fer cada dia, podríem sortejar un cotxe cada dia, què et sembla? Sí? Mira, vosaltres ens veniu a veure, ens envieu un correu electrònic a la segona hora, @rac1.net, amb el nom, el DNI i el dia que voleu venir, i nosaltres decidirem què us sortegem aquell dia. Sempre sortejarem alguna cosa. Sí? Què et sembla? Va, perfecte. Un cotxe, una moto, el que tinguem. El que hagi per Pantalón aquí. de mi primo, zapatillas regaladas, el bastón de mi abuelo. Per exemple, si de coses per sortejar, mare meva, si en tenim. I el que tenim ara són moltes ganes de conèixer què expliquen els xurmanos de Forocoches. Si sou susceptibles, doncs baixeu una mica la ràdio i a gaudir de la vida. Mireu, un tema que vam deixar penjat l'altre dia. La mayor guarrada que has visto en un bar. Veus? Que bé. Recordeu? Sí, Això va molt bé tant. aquesta hora, Perquè un tio proposa aquesta imatge. Rita Barberá comiendo callos desnuda. Això no ho he vist. Això no crec que ho hagi... Almenys avui segur que no. Però crec que ho deia com una guarrada, no? Fer l'acudit fàcil. Sí. Mireu, És la cosa més pertorbadora que li ha passat pel cap. Home, és que això, vull dir, ni Luis Buñuel no té ni això, aquesta estampa. No, però tios que diuen coses de veritat que han vist a bars. Per exemple, poner las mismas olivas del almuerzo de ayer al día siguiente. Un amigo sospechaba y le marcó una cruz por el palillo. Allí estaba la misma oliva al día siguiente. No! Sí. Escolta, si van a la nevera es conserven, les olives aguanten bé. Fins i tot estan més bones. Sí, és Perquè el més gust saladetes. és més intens. Sí, sobretot si l'ha llapat algú abans. Clar, quan tenen aquella capeta blanca a Sí, sobre, senyor. és quan Sí, estan senyor. més bones. Clar. Sí, senyor. Ai, quin fàstic. Sí. Va, un altre senyor diu reciclar una tapa que se dejaron a medias y volver a meterla en las bandejas disimuladamente. Bueno. Però això va en contra del malbaratament del menjar, i ho trobo bé, no? Clar. Això, aquesta gent que només es menja la meitat del plat i la resta, què? Doncs si està bé... Reutilitzar. Sí, però t'ho han de dir. Tapa, Sí, Està chupada por un señor del día de antes. Esta es gratis. Exacto. Se va a aplicar un descuento. Obsequio de la casa. La ha chupado un señor con escorbuto. No el grup, sino que el tio ho tenia, no? Podia haver set. Bueno, en fi, he llegado a ver una rata muerta debajo de la cámara frigorífica de los helados. Le asomaba el rabo. Hola. Tiré un poco pensando que sería otra cosa y me cago en Dios. No, això mai. Ara bé, què es duria pensar que era? Un cable, no? Ah, un cable. Un cable rosa que acaba en punta. Què? Doncs de que què? no vingui... Del micròfon de la Barbie? Sí, que no vingui a arreglar els cables de la ràdio, aquest senyor. Perquè, noi... Home, és que era una rata i poques coses fan més fàstic que una rata morta, Però fora, estava fora, No estava dins. No, estava fora, tranquils. Va, Comida. ¿Quiere usted comida? Doncs mira, una cucaracha frita en unos espagueti. Y después escuchar a la encargada decir que era un champiñón que se había pasado. Ai... Això no. No sabia que els xampinyons es convertien en paneroles. No sé, depèn de si és un champinyó Pokémon. És l'evolució. És l'evolució, és una... Ha evolucionado en cucaracha. Cucaracheon. Un tío diu, ver caer una gotita de moco del resfriado dentro del café cortado. No. Espera, que Sí. es pot arreglar, Diu, pero como estaba la leche hirviendo, seguro que murieron los microbios. Això per descomptat, i ja és mala sort que el dia que tens el regalim et vagi just a dins. Ai. També és mala sort. Sí, hauria de tenir un nom, aquest tipus de cafè. Sí. Hi ha un manchado, hi ha... Sí. Bueno, aquest també és manchado. Sí. No sé si es diu frappé, aquest cafè. Fripé. No ho sé. Un tío, mireu quina estampa. Darle la vuelta a las sardinas escupiéndose en los dedos para no quemarse. El mismo tipo, otro día de verano, mear en el baño que tenía, sin puerta, y no lavarse las manos al salir, y seguir a lo suyo con las sardinas. Y la gente se las comía igual. I ben bones que durien estar. Home. Això que sigui el foc ho mata tot. I tant. I la sardina té aquell gust que Sí. poques coses poden interferir amb el gust de sardina. Les sardines al bar. Això sempre, Sí, t'anava a dir que tenen un gust que si algú s'hi pixa a sobre, vull dir que
Que igual tenen el mateix gust, igual, Que sí, home, que sí. A més, s'evapora. I què feu amb la pell de la sardina? Us la mengeu o no, vosaltres? Sí. Ah, sí, perquè hi ha gent que està allà, cruixent. fan allà com una operació amb bisturí, traient la pell, una cosa Porta espectacular. omega-3. Sí, sí. Les sardines amb les mans per notar les espines. Sí. I ja està, i tu Ja menges està. tot. Oh, I El cap l'espina no. també es menja. I el cap, I els ulls, I sí. sobretot, i els ulls. amb escuradents. Sí, home, és fòsfor. Està tot fregit, home. Clar. És fòsfor i omega-3. Mira, Xavi, això t'ho sento dir de tots els plats que mengem. I calç. Ho vas dir Deixes un dia- la calç. Ho vas dir un dia d'un entrecot, que tenia omega-3. Que va molt bé per les ungles, que menjar vam anar- sardines. Que ens vas portar a un restaurant que està tancat per sanitat. Perquè la gent no ho sap valorar. No ens facis parlar més No d'aquell facis parlar, que restaurant. acabarem a la La presó. millor carn del barri. Ai, sí. Cuando abriste el bar. Es van tancar perquè es van jubilar. Sí. Sí, es van jubilar. No tenien ni planxa, van de jubilar tan que les- crues que servien les coses, ni planxa. O sigui, el cambrer se posava sota l'aixella i diu, ja està caliente, venga, come. No sabeu valorar. Escolteu, acabarem aquest tema amb una reflexió. Mireu, una croqueta que iban a poner de tapa, que se le cayó al camarero en el típico suelo metálico lleno de mierda. Evidentemente me lo volvió a poner en el plato y me lo comí gustosamente. Lo mejor de ir a ciertos bares es que el sistema inmune sale reforzado. Todavía no conozco a nadie que haya muerto por ir a un bar. Nosaltres tampoc no en coneixem cap. No. Coneixem a gent que s'ha trencat una cama per anar a un bar. Però Això morir, sí. Però morir no. Això sí, però perquè acabaven de fregar. A la persona. Exacte. Això és el que va passar. Vinga, el tema que us he venut abans. ¿Se come la corteza del queso, sí o no? Ens interessa molt. Molt, molt. I un tio ja indignat en la primera resposta. Diu, ¿qué es lo siguiente? ¿Que os comáis la cáscara de los huevos? Que no, que hi ha formatges que diuen que te la pots menjar, Sí. la Quina us cotna. mengeu? Quina us mengeu? Jo us dic que em menjo la cotna del bri. Molt bé, sí. Jo els de Mini Babybel, ja ni els obro. Està bo allò, Jo el Flor d'Esgueva, des de que vas dir que la Pantoja ho feia servir... Ai, sí. Quin formatge és aquest, Flor d'Esgueva? Flor d'Esgueva. És bo, és com molt curat, no? Sí, es cura amb les flor d'Esgueva. Ah, molt bé, és sí. una flor. Aromes florals. Pensava que era un poble. Bienvenidos a Flor d'Esgueva. T'estàs inventant, no, Xavi? Perquè ara trucaran 400 persones per explicar-nos què és aquest formatge. Núria, no agafis el... Trucarà la senyora de la Rocío Jurado Ai, de l'altre com dia truqui. Ai. a dir que Esgueva és mi pueblo, me cago en el productor del programa. Apago la ràdio i envio un mail al director de RAC1 per rondinar de la broma que heu fet de la Flor d'Esgueva. Sí. Flor d'Esgueva. Vinga, escolta, un tio preguntat per la corteza del queso diu, mi perro sí. Pues clar que sí. Clar. Però, però als gossos els hi donem massa coses que no haurien de menjar. No, els gossos han de menjar pinso i prou. I ja està, això dels ossos de pollastre que disfruten tant, però és que es poden fer mal, i més no és molt saludable que mengin ossos de... I gent que dona ossos de conill, i això sí que no. Oi, no, que se'ls hi poden travessar el coll. Això és com donar, ja posats, dona-li claus d'una ferreteria Ja està, directament. sí. Si el vols matar, mata'l. Jamón de york, mortadela y calamares sin su tinta. Això pel gos? Això pel gos li pot sentar malament. Bueno, Mira'l. un altre tio diu, pues a ver, si eres un tiquismiquis, pues no. Es como los tontos que le quitan el tocino al jamón, niñatas. Indignat. Un altre que li diu, cómetelo, si quieres cagar velas, sí. Un altre que li diu, tus padres lo hacían y así quedaste tú. Tios que van amb allò de si ho has pagat ja està, perquè diu, si he pagado todo, se traga todo, hasta el buche. Doncs vinga. Ja no sé ni què és el buche del queso. No està de més preguntar-ho a la botiga. Que em puc menjar la pell d'aquest formatge? clar. Ja està. Feu. Mengi-s'ho. I el paper amb el que l'hem embolicat, també. I el tiquet. T'ho pesen, oi que t'ho pesen? Ara. T'ho estan pesant Sí, i t'ho cobren al mateix preu, oi? Doncs allò hauria de ser comestible. Tu Va. peso. Tu peso, Tu imagen. Acabem amb l'opinió d'un expert. No solo te estás comiendo un tipo de pintura que no te aportará nada bueno, te estás comiendo toda la mugre de todos los sitios por donde ha pasado ese queso. Te lo dice alguien que vende quesos. De nada. Molt bé, doncs escolta'm, amb la veu autoritzada d'una persona que es dedica al món del formatge hem de tancar aquesta reacció, avui molt gastronòmica, de què passa a Fora Cotxes. Gràcies, Jair. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?